Perquè la variant nova i el desdoblament estiguin enllestits, el 2020 la UTE Hermanos Parrot Tecops ha organitzat les feines en 6 fases. Les dues primeres afecten la variant de Jesús, l'accés nou a la localitat que inclourà passarel·les per a vianants i il·luminació. Avançaran a l'estiu, quan no hi hagi classe al col·legi d'infantil i primària que hi ha de vora. De fet, amb l'accés nou es construirà un aparcament per facilitar l'entrada i sortida dels alumnes. Des de l'Ajuntament de Santa Eulària han demanat més transport públic. Donat que aquestes obres es produiran molèsties, a ser possible que es reforci el transport públic a la zona de Puigdenvalls i Jesús, on hi ha bastantes queixes de funcionament del trànsit. Les quatre fases restants seran les del desdoblament de la carretera de Santa Eulària. Són els primers 3,6 quilòmetres d'una via que suporta més de 30.000 cotxes al dia. Les feines començaran als marges de la via actual, en paral·lel a la construcció de la variant de Jesús. Quan estigui feta, la plataforma exterior s'hi desviarà el trànsit per poder treballar dins la carretera, tot per tallar el pas dels vehicles al mínim indispensable. També s'obrirà una web i xarxes socials perquè residents i turistes sàpiguen amb temps quines afectacions al trànsit hi haurà cada dia. És el primer gran desdoblament que es fa des del Consell Insular d'Eivissa. Ha intentat en tot moment també evitar errors del passat. El projecte és el de menor impacte possible i tot el procés de definició del projecte s'ha fet en la màxima participació i transparència. Si les restes arqueològiques o el mal temps no l'endarrereixen, el projecte ha d'acabar en un any i mig. Inclou carrils per bicis i vianants, parades d'autobús i 6 rotondes que evitaran els encreuaments perillosos de l'actualitat. En total, pel projecte s'ha expropiat 61 propietaris.